Salutacions, què tal? Molt bona tarda, molt bon vespre, benvingudes, benvinguts al Palau d'Esports de Granollers, una nova jornada avui de la Lliga Guerreres Iberdrola, aquesta màxima categoria de l'handbol femení estatal. Avui és l'Atlético Elche, un dels gallets de la categoria, un dels que lluita a la part alta de la classificació, qui visita el KH7 Balonmano Granollers, un partit important, per tant, un duel d'alçada per l'equip que entrena Robert Cuesta. Tot a punt aquí al Palau d'Esports, a la capital del Vallès Oriental, amb una classificació que situa el conjunt granollerí així d'entrada a mitja taula, amb 3 victòries i 4 derrotes en el que portem de campionat, i havent plantat cara en l'últim partit al Costa del Sol Màlaga, un dels que està a dalt justament empatat amb l'Elche, en començar la jornada, perquè l'equip malagueny, segur que tindrem temps de repassar-lo durant la retransmissió, ja ha fet els deures, patint, guanyant per la mínima, avui guanyant d'un a la pista de l'Atlético Guardés a Galícia, a Sangrinya. La presentació dels dos equips amb espectacle de llums al Palau d'Esports, amb la sortida també de les granollerines. Avui també molt pendents d'un duel especial després dels Jocs Panamericans. Tenim aquí a campiones i subcampiones dels Jocs Panamericans. Tenim una tornada ben especial també a la porteria visitant després d'estar 2 anys aquí al Balonmano Granollers. En fi, Nicole Morales, evidentment, és d'aquí. Comento molts al·licients en la prèvia d'aquest partit, d'aquest KH7 Balonmano Granollers, Atlético Balonmano Elche, l'equip il·licità que sap que no pot frenar el seu ritme, l'equip de Robert Cuesta que intentarà fer saltar la banca. Per part de l'Elche jugaran amb l'1 Marisol Carratú, amb el 3 Ekaterina Zukova, la malaguenya, tot i que d'origen rus, amb el 5 Tessa Benzil, amb el 6 Lisa Opedal, amb el 7 Celia Guilabert, amb el 8 Patricia Méndez, el 10 per la lateral esquerra Dani Lasso Delgado, amb el 12 Nicole Morales, qui esmentàvem abans, ex del Granollers en el seu dia, amb el 13 Clara Gascó, amb el 14 Maria Flores, amb el 15 Zaira Benítez, amb el 22 la neerlandesa Pippi Wolfs, amb el 27 Paola Bernabé, amb el 33 la brasilera Alexandra Donacimiento, el 44 per Raquel Moré, i tanca amb el 77, una de les que ha guanyat els Jocs Panamericans, Kelly Rosa, tot plegat amb Joaquín Rocamora com a entrenador del conjunt frangivert, tot i que avui lluint la samarreta de color rosa amb el pantaló negre, per allò de la coincidència de colors, el blanc aquí a Granollers. Per part del KH7 Balonmano Granollers, quan comença precisament la presentació de les granollerines, com a portera amb el 1 a l'esquena d'aquesta samarreta de color taronja llampant, Pamela Rodríguez. El 6 per Ona Vila, el 9 per Lea Kofler, amb el 10 Carla González, amb el 13 Júlia Guarieiro, amb el 14 Alba Tort, 16 per Esther Somaza, 24 la paraguayana Ariana Portillo, amb el 26 Nerea Güell, 27 per Antia Espinyeira, amb el 28 Jana Castanyera, amb el 34 Kadia Tujalú, amb el 42 Cristina Polonio, l'especialista defensiva, amb el 74 la portera Marta Mera i amb el 98 Martina Capdevila. Robert Cuesta, el de Montornès, l'entrenador de les locals. Pel meu rellotge, 2 minuts perquè arrenqui l'handbol en aquesta jornada intersetmanal, avui dia de Tots Sants, dia d'handbol a la Lliga Guerreres Iberdrola. Com dèiem, a la 1 s'ha jugat el primer partit amb la victòria 27-28 del Màlaga Costa del Sol, la 7a seguida de les malaguenyes, el que afegeix, si ho volem entendre així, una mica de pressió a les il·licitanes. Estaven a començar la jornada empatades a punts. Tenim 2 partits més ja finalitzats. A les 5 s'ha jugat l'Elda Prestigio 23, Porriño 31, i a les 6 de la tarda, finalitzat fa res, fa uns minuts, l'Aula Valladolid Beti Onac. Els àrbitres d'avui, Miquel Florenza i Jordi Ausàs, els veiem ara justament saludant des d'aquí, des del parquet, des de la pista. Us dèiem aquest partit que teníem pendent, el 30-24, victòria de l'Aula Valladolid contra el Beti Onac. Se saluden els dos equips aquí al Palau d'Esports de Granollers. Recordem que la jornada s'està completant des de fa uns minuts a 2 de 8, amb el primer derbi asturià de la història, l'Ovas Oviedo contra la Calzada, en màxima categoria en aquesta Lliga Guerreres Iberdrola. I després d'aquest partit que arrenca d'aquí a res, a les 8 en punt, a 2 quarts hora d'aquí,
dos quarts de nou, dos quarts de vuit, hora d'allà, Roca Sa Gran Canària contra Vera Vera, l'altre que està empatat a punts amb l'Elche i amb el Costa del Sol, amb el Màlaga, al capdavant d'aquesta categoria. Últimes consignes per part de Joaquín Rocamora, qui veiem ara el tècnic oriolà, donant les seves indicacions. Les últimes consignes, insisteixo, aquest Athletic Go Elche, que està responent de moment a les expectatives, també crit de guerra del CAC 7 Balonmano Granollers, aquí ho tenim, i últimes abraçades abans que la pilota comenci a rodar. L'equip de Robert Cuesta, recordem, en començar la jornada, setè classificat, 6 punts, empatat amb el Roca Sa Gran Canària, que encara ha de jugar, i amb el Beti Onac, que ha perdut, avui és novè. El conjunt del nord de la península, recordem, menys 8, tot i haver perdut un partit més que no pas guanyat, prou igualat el tanteig golejador del CAC 7 Balonmano Granollers en aquestes 7 primeres jornades per l'equip granollerí. Recordem que no van jugar a Porriño en la jornada 8. Aquest partit es disputarà a mitjans de desembre i, per tant, les últimes referències en Lliga són la derrota a Galícia contra l'Atlético Guardés per 34-31 i també derrota per només un gol aquí a casa 27-28 contra el Costa del Sol Màlaga. Estem dient, per tant, que ve de plantar cara en l'últim partit aquí al Palau d'Esports a un equip que està empatat amb l'Elche, si voleu agafar-ho com a referència de com venen de cares les derrotes que ha tingut fins ara l'equip de Cuesta. Pel que fa a l'Elche, de moment plena de victòries, excepte la desfeta a casa, el que priva que l'Elche sigui ara mateix el líder contra el Superamara Vera Vera, això sí, contundent, 22-32, ara fa un meset aproximadament el 7 d'octubre a Terres Alacantines. La resta, insisteixo, tot victòries, 7 triomfs, una derrota per l'equip que entrena Joaquín Rocamora, que igual que el Granollers també està competint a Europa. Tot amunt aquí, al Palau d'Esports. De seguida arrencarà aquest partit de la jornada 9 del campionat de Lliga, d'aquesta Lliga Guerreras Iberdrolas, amb la primera pilota que serà per l'Atico Elche, que serà per Pipi Wolves. Serveix la neerlandesa en marxa, l'embol aquí a BOTV. Té la pilota a les mans, Tessa Van Zyl, l'altra neerlandesa. Pilota per Alexandra Donacimento, moltes jugadores foranes, una aposta forta la que ha fet l'Elche aquesta temporada per intentar estar a la part alta de la classificació. Juga Zaira Benítez, intercanviant la posició amb Pipi Wolves, amenaça l'equip il·licità, intenta entrar per dins, la pilota filtrada, estava trepitjant, no val, per tant, no hi ha gol de Pipi Wolves, la pilota igualment havia sortit, primer atac pel CAC 7 Balonmano Granollers, per mitjà de Martina Capdevila, recuperada ja de la fractura a la clavícula, organitza el joc Esther Somà, un altre cop per Martina Capdevila, toca i toca el conjunt granollerí amb l'Infern també, com és habitual en aquesta cantonada, on ataca ara mateix l'equip de Cuesta donant suport a les ballesanes, té la pilota Capdevila, zona interior cap a Cristina Polonio, la passada que intentava Lea Kofler, la lateral dret del conjunt granollerí, hi ha falta, per tant, s'allarga l'atac en aquest cas per mitjà d'Esther Somaza, Esther que té la pilota, que prova el llançament, el travesser des de lluny, la primera que provava l'equip de Cuesta tampoc acaba dins, per tant, el primer minut llarg ja de joc que s'ha saldat sense cap gol, ni a una porteria ni a l'altra, el primer atac de tots dos ha acabat fora, i aquesta imatge curiosa, ara Nicole Morales havent d'anar a una graderia que coneix de sobres a buscar aquesta pilota darrere de la seva porteria. La portera, recordem, en el seu dia, entre el 2016 i el 2018, aquí a Granollers, sorgida de la Roca, això sí, 6 temporades ja sota pals a l'equip il·licità. Per tant, no és que acabi d'aterrar precisament a Terres Alacantines. Juga Tessa Van Zyl, la pilota, quina aturada, quina intervenció, molt de mèrit, Pamela Rodríguez salvant aquest primer gol il·licità i permetent a les seves companyes córrer, buscaven la passada per dins, hi ha falta i la primera targeta, la primera targeta groga, la veu Danila So Delgado, la lateral esquerra de l'equip avui visitant aquí al Palau d'Esports de Granollers. Construeix el joc el CAC 7, jugant ara, buscant banda esquerra amb Capdevila, jugant
més cap a la dreta, intenta Lea Kofler girar sobre ella mateixa, toca i toca el Granollers, bona passada a l'extrem, un pèl forçat de la recepció, arriba a Capdevila, provarà el llançament, quina llàstima a les cames i aquesta pilota que acaba directament a mans de Nicole Morales. Per tant, de moment les defenses que s'imposen als atacs en aquests primers compassos de partit, ara prova el llançament, no val, diu el col·legiat, ho provava, que acabava de veure la groga. Danila Sou Delgado, a la lateral esquerra, el número 10 d'aquest Atgo Elche, que construeix i que, insisteixo, s'està jugant avui aquí a Granollers, continuar al capdavant de la classificació, si més no, com a co-líder, a l'espera del que faci el Veravera, a l'espera del que succeeixi aquí després de la victòria del Màlaga Costa del Sol en aquest partit inaugural de la jornada 9, aquesta jornada que es disputa avui, dia de Tots Sants, aprofitant aquest festiu. El llançament amb l'esquerra de la dorsal número 33, Alexandra Donacimiento, el primer gol, plorant, acabat entrant aquesta pilota a l'esquerra de la porteria de Pamela Rodríguez. S'avança, per tant, l'Elche 0-1, minut 3 de partit aquí al Palau d'Esports de Granollers. Construeix una altra vegada Esther Somaza, amb Martina Capdevila, amb Lea Kofler, aquest trident per dins, que és qui organitza el joc d'atac del Granollers de moment en aquests primers compassos. Cristina Polonio ara la té jugant cap a Capdevila. Una altra vegada, un altre cop cap a Lea Kofler. La defensa forta. Rebia aquí Kofler quan intentava la internada. Recordem el lateral ex del Tenerife, aquí al Granollers des del 2020, nascuda a Viena. Jugar a Capdevila, recuperada, insisteixo, d'aquesta lesió que l'ha tingut un mes fora de les pistes. Juga cap enrere, ben tancat l'Elche, bona passada, filtrada i el gol, el primer gol del partit. El fa, en aquest cas, Cristina Polonio, igual al marcador després de la diana de Danila Sou Delgado. Ara fa un moment, 1-1 a l'electrònic d'aquest Palau d'Esports. Compleix ja el minut 4 de joc. És precisament Danila qui juga ara mateix, construint l'atac entre Zaira Benítez, aquesta posició com a central, juntament amb Danila. Danila organitza, juga cap a Teresa Benzil, Tessa Benzil una altra vegada, toca i toca, ben tancada aquesta 6-0, s'avança ara precisament en la defensa. Esther Somoza busca la passada interior, hi haurà targeta groga, la primera del partit, la veu Kofler també, per tant una groga per cada equip, molt igualat de moment, aquest inici de partit. I es venen cars els gols aquí a Granollers en aquesta novena jornada. Entra fins a la cuina, ara sí, en falta Zaira Benítez, la central il·licitana. Intenta una altra vegada la passada filtrada. Pippi Wolves era aquí marcant molt clarament el gest al col·legiat. Recordem avui Miquel Florenza i Jordi Ausàs. Kofler qui marxa. I per tant haurà de defensar amb 5 el Granollers. 2 minuts per Lea Kofler. Insisteixo que el gest inequívoc del col·legiat, i ara la mopa després de caure al parquet amb aquesta acció. 2 minutets amb inferioritat pel Granollers i atac per l'Atico Elche, el co-líder d'aquesta Lliga Guerrera Ciberdrola. Acabant d'assegurar-se que estigui del tot sec a la pista. I servirà Pippi Wolves, la pivot, la neerlandesa, enrere, cap a Zaira Benítez, juga cap a Danila, Danila amb Benítez, Benítez per dins, tanca bé, tot i la inferioritat numèrica de l'equip de Cuesta. Torna a jugar l'Atico Elche, és Danila l'autora del primer gol, gira sobre ella mateixa, gol molt maco. Les coses com són, gol molt maco, ha girat i ha acabat fent el seu segon gol en el compte particular, el segon també del seu equip de l'Elche, 1-2. Veiem aquí la repetició, com enganya, com finta, com gira sobre ella mateixa. I després de marxar de Cristina Polonio, de l'especialista defensiva del CAC 7 Granollers, acaba introduint la pilota al fons de la porteria. Júlia Guariello, que entra ara per igualar la inferioritat numèrica, per jugar sense portera, per com a mínim atacar 6 contra 6. Per quedar 1 minut i 10 segons perquè torni Kofler per dins, jugant Júlia. La pilota, llançament molt forçat, no val, matxacada dels col·legiats, per cert. Cristina Polonio la té, amenaça de passiu, Capdevila que intenta el xut, s'estavella contra la portera, contra Nicole Morales,
canvi ràpid del Granollers, s'organitzen ràpid les de Cuesta, que perden 1-2, la pilota cap a l'extrem, aturada, aturada, semblava que entrava plorant la pilota, però finalment no, Pamela Rodríguez, que salva el tercer de l'Elche. Veiem aquí com han obert perfecte a la dreta, lliure de marca, però amb el peu esquerre acaba traient-la i aquesta pilota no ha entrat, per tant continua l'1-2, 25 segons i tornarem a ser 7 contra 7 aquí al Palau d'Esports de Granollers, si no succeeix res estrany en aquest atac. De moment, amb Martina Capdevila amb la central, jugant cap a l'esquerra, Esther Somaza per dins, buscava pilota, precisament una altra vegada Somaza amenaça amb el llançament, pot obrir a la dreta, no l'ha vist, el xut finalment acaba sent per alt. Doncs ha tret petroli per aquí i a més es compleixen els dos minuts, per tant recupera en aquest cas el CAC 7 per al Manu Granollers la igualtat numèrica i serà precisament qui havia entrat per suplir-la amb el 13 a l'esquena, Júlia Guerriero, la carregada d'aquest 7 metres, el llançament i la portera que ha aturat aquest xut de Júlia Guerriero, de la lateral esquerra, per tant, va, continua l'1-2. Molt bona intervenció, eh? No sé si per allò de jugar aquí a casa o què, però el primer peral que l'ha aturat a dalt, amb mà esquerra, per tant, no es mou, tanteig molt baix, de moment, aquí al Palau d'Esports, juga l'Elche, una altra vegada és Danila, Danila amenaça, Danila que juga per Benítez, la pilota interior, se'n va fora, doncs se'n va fora, 1-2, continua a l'electrònic, aquest resultat quan gairebé som ja al minut 8 de partit, amb un penal fallat, amb una inferioritat numèrica resolta ja pel Balonmano Granollers i amb igualtat una altra vegada, Somaza que construeix amb Martina Capdevila i l'infern granolleri, que continua aquí un escut, una llegenda, llegim aquí a la graderia del Palau. Pilota interior, marxava bé, una altra vegada marxem al penal, havia fintat perfecte Esther Somaza i al final la cinquena màxima golejadora d'aquesta Lliga Guerrera Iberdrola, que serà precisament l'encarregada de xutar aquest penal després que la seva companya hagi fallat just a l'atac anterior. La pena màxima, aquesta sí dins, i a gol, supera a Nicole Morales per igualar a l'electrònic 2-2. El gol de penal és el 38è de la temporada d'Esther Somaza, amb una mitjana superior al 5 per partit. Déu-n'hi-do, la de les franqueses. El ritme, insisteixo, en començar la jornada era la cinquena màxima golejadora d'aquesta màxima categoria. Però va Danila de marxar, ben tapada ara, no val aquest llançament. Serà pilota per l'Elche, 9 de joc al Palau d'Esports. Novena jornada de la Lliga Guerrera Ciberdrola, 2-2 amb el marcador. Un equip de la zona mitjana, el CAC 7 Balonmano Granollers contra un colíder. L'Elche Atlético, bona passada dins ara, i el gol de Pippi Wolves, el primer de la jugadora dels Països Baixos, el 2-3, acaba de marcar la de Engelo, la neerlandesa, i construeix ja, juga Martina Capdevila, el xut al cos de Nicole Morales, que déu-n'hi-do, aquests primers compassos, aquests primers minuts, gairebé 10 de joc, en la seva tornada, a la que va ser casa seva 2 anys, com està fent intervencions de molt mèrit. Ara quart gol de l'Elche, marca una altra vegada Danila. Tercer gol de la dorsal número 10 de l'Elche, que ha aprofitat aquest punt de rauxa per escapar-se del marcador i, a més, amb Polonio, que ha vist els 2 minuts. Per tant, una altra vegada repetint fórmula, amb inferioritat numèrica en defensa. Ara qui s'incorpora és Kadia Tujalu i, per tant, igualtat en atac, però una de menys en defensa per aquesta segona exclusió. En aquest cas, la primera era de Kofler, la segona l'ha vist Polonio. I juga precisament Kofler, el que esmentàvem ara. El xut directament a les mans de Nicole, prova el llançament directe i el gol. El cinquè gol de la portera directament. Aquí en el canvi entre defensa i atac no ha estat el temps. Pamela Rodríguez de tancar aquest xut directe. La porteria, porteria 2-5, insisteixo, s'escapa l'Atlético Elche, l'equip de l'Oriolà. Joaquín Rocamora, és Capdevila qui juga pel CAC 7 Balonmano Granollers. Atacs llargs, 1 minut i 10 segons perquè torni la dorsal número 42, la jugadora escocesa del CAC 7 Balonmano Granollers. Ara la falta de Paola Bernabé sobre Esther Somaza. Juga l'equip granolleri, és Kofler, Kofler amb Capdevila. Capdevila, que busca la passada amb Somaza.
Aquí ben defensada per dues dones de l'Elche, Paula Bernabé sobretot molt a sobre. Pilota una altra vegada als peus de Nicole Morales, que està sent un malson de moment, en aquesta arrencada de partit. Dos gols només del CAC, 7 al Granollers, després d'11 minuts, i ataca l'Elche per fer el sisè. 2-5 a l'electrònic, mig minut perquè torni Polonio, per tornar a ser 6-6 a la pista. Més les porteres, òbviament, juga l'Elche, de Sabancil, la pilota cap a Paula Bernabé, ben oberta aquesta bola, escola dins, hi ha gol, és Alexandra Donacimento, la brasilera, qui ha fet el sisè, el primer del seu compte particular, abans l'havia tret amb el peu. Pamela Rodríguez no ha pogut fer-hi res ara, aquesta pilota ben oberta a la dreta, i arriba el sisè gol il·lícita aquí al Palau d'Esports de Granollers. Haurà d'anar remolc d'entrada de l'equip de Cuesta després d'uns primers minuts de sequera golejadora per part dels dos equips. Construeix Capdevila, juga cap a la dreta, Kofler amb Capdevila, Capdevila, Somaza, Somaza, obre, ai, quina llàstima, buscava la passada cap a una Vila, ben oberta a l'extrem esquerrà, s'ha escapat prèvia falta, amenaça de Pasiu ara mateix, és Jalú, Jalú amb Somaza, se la juga des de fora, alta aquesta pilota, s'escapa per sobre de la porteria de Morales i juga intentant imprimir velocitat, una altra vegada Daniel, el xut, potent a dins, setè gol de l'Elche, quart de Daniel Aso Delgado, i ha de demanar temps mort directament Robert Cuesta per frenar una miqueta la sagnia dels últims minuts. Havia arrencat molt bé el CAC 7 Balonmano Granollers, frenant aquí l'ímpetu d'un Elche que s'està jugant continuar al capdavant de la classificació, però en canvi en els últims minuts, entre la inferioritat de Polonio, de Cristina Polonio, de l'especialista defensiva del CAC 7, i també, per què no dir-ho, l'encert en atac de les Alacantines, s'ha obert la primera escletxa en el marcador, 2-7 ara mateix, 12 minuts i mig pràcticament mal comptats. I aquí veiem a Robert Cuesta, el de Montornès, donant indicacions a les seves jugadores aquí al Palau d'Esports, en aquesta novena jornada de la màxima categoria. Hem de dir que l'Elche sap de sobres el que és venir aquí a Granollers i guanyar, ho ha fet les dues últimes temporades, ha guanyat també en Copa de la Reina i en competició europea, per tant, és un partit que ja s'ha donat molt i, de fet, és un partit especial per Joaquín Rocamora, pel tècnic, pràcticament porta una dècada ja a l'Atlético Elche, i la seva estrena va ser precisament aquí, en aquesta pista, en aquest històric pavelló de la capital del Vallès Oriental. Per tant, segur que avui, venint cap aquí, se li ha dibuixat un somriure. El recordar aquella estrena, han passat ja 9 campanyes, des d'aleshores, Rocamora, el d'Oriola, que continua al capdavant de l'Elche. Temps mort, per tant, ja complert. A veure aquesta reacció que busca el CAC 7. Somoza jugant cap a la dreta. Kofler, una altra vegada Somoza. Amenaça amb el xut, ben obert ara la pilota. I el gol! El tercer es cursa distàncies al CAC 7. Balonmano Granollers, Kofler amenaçava. Jugava ben obert cap a banda dreta. Arribava aquesta primera diana. Oh, quina llàstima, Danila. Acaba de fer el vuitè. Resposta rapidíssima de l'Elche. Gairebé no hem tingut temps ni de veure aquesta acció, aquest gol del Granollers, que ja han tingut la resposta, l'havia fet Carla González, l'extrem dret del Granollers, però insisteixo, un mal de queixal avui, Daniel Aso Delgado, de moment 5 dels 8 gols il·licitants els ha fet ella en aquesta posició de lateral. El xut ara mateix entra dins la porteria, i a més, 2 minuts que li cauen a Ekaterina Zhukova, a la pivot, a la defensa, per tant, primera superioritat pel Granollers després d'aquest gol que estem veient de Júlia Guerreiro. Gol maco, eh? I gol que retalla una mica diferències. A veure si el CAC 7 de la mà del Granollers és capaç de donar-li una mica de picant a aquest partit després del 4-8 d'arrencada. En aquest encara no arriba. Primer quart d'hora de joc a Granollers. Ara és precisament Rocamora qui ha decidit jugar amb 6 sense portera. Igual en aquests 2 minuts que li han caigut a Ekaterina Zhukova, recuperarà la pilota Granollers. Torna ràpid cap a la porteria Nicole Morales. Reincorpora Somaza. Ha entrat en el seu lloc Jana Castanyera, aquí fent feina al darrere. I Somaza, per l'aspecte golejador, jugant amb Guerreiro. Somaza una altra vegada. Toca i toca el Granollers. Amb 5 defensa, més la portera, l'Atticou,
Pilota per la última golejadora, per Júlia Guerriero. Toca i toca el Granollers, buscant el forat. Un minut queda de superioritat encara per l'equip granollerí. Kofler, Kofler, a la fusta, al pal. Recupera per això Navila. Pilota un altre cop del CAC 7. Juga Guerriero. Aquí a la zona interior. Hi ha penal. Hi ha penal. Buscava la incursió Júlia Guerriero. I serà el tercer penal favorable al KH7. Ara sí, Equador de la primera meitat. I una altra vegada serà Esther Somaza, que havia materialitzat el segon penal. L'encarregada de xutar el tercer també. Sota pals una altra vegada Nicole Morales. El xut una altra vegada dins. Gol del Granollers. 5-8. Aixugant una miqueta la diferència que hi havia en el marcador. Una altra vegada incorporant-se Alexandra Donacimento, l'extrem dret del Granollers, perdó, de l'Elche. I recupera ja la igualtat numèrica l'equip alacantí. Per tant, som una altra vegada 7 contra 7. Aquí al Palau, juga Pipi Wolves, pilota enrere Danila. Estes abans Benzil, la pilota dins i el gol. El nouè gol el fa Zaira Benítez, la central, el seu primer gol en el compte particular, el nouè de l'Elche, que ha sortit prou ben parat al final d'aquesta primera inferioritat, aquests primers dos minuts del partit. La graderia del Palau que no cessa, eh? Tot i el marcador, tot i el menys 4 de moment d'arrencada, donant suport aquí a les granollerines, com sempre, aquí al Palau, i més avui que és festiu. Provava el xut aquí, envoltada de rivals, Júlia Guerriero. Torna a tenir-la precisament la jugadora del CAC 7, Balomano Granollers. Una altra vegada aquesta sí dins, Júlia Guerriero, per fer un nou gol, el seu primer avui, el 32è de la Lliga, de la de São Paulo. La jugadora que sap el que és ser la millor lateral esquerra de la Lliga dues vegades, que sap el que és guanyar la Lliga. Una de les jugadores que porta més qualitat, més experiència a les files del CAC 7, Balomano Granollers. 6-9 en el marcador. I Tessa Benzil jugant amb Benítez. Pilota se li escapa. Se li escapa a Danila aquesta pilota. Jugarà des del darrere Pamela Rodríguez per poder posar el CAC 7-2. 6-9. Menys 3. Opció de situar-se a 2, insisteixo. Somaza organitzant com a cervell de l'equip l'atac. Amb Lea Kofler juga, en aquest cas, Guerriero. Pilota cap a Polonio. Kofler. Kofler amb la dorsal número 13. Obre una altra vegada sencera la pilota cap a l'extrem dret. Kofler una altra vegada. Amenacen amb la dreta una altra vegada. La pilota, quina llàstima, però arriba. Igualment no val, quina pena. Estava trepitjant una Vila perquè s'havia plantat agafant aquesta pilota que quedava morta pràcticament. Cara a cara amb la portera Nicole Morales, amb l'ex del Granollers, amb la portera sorgida a la Roca, que de veritat que està protagonitzant un gran partit en aquests 18 de joc que portem ja. Novena jornada de Lliga. Juga Zaira Benítez per l'Elche, amb Tessa Benzil. Toca i toca el co-líder de la Lliga, Benítez. Benzil, el xut de Benzil a la dreta de Pamela Rodríguez. Entra desè gol del partit. Marca Benzil. 6-10 a l'electrònic. Juga Kofler. Paga. La té organitzant Guerriero. Amb Somaza. Somaza cap a la dreta, Kofler. Kofler, Somaza, Guerriero. Entre elles tres organitza aquest atac del CAC 7. Per la zona interior de l'equip de Cuesta, buscant a Polònia, que està aquí a primera línia. Kofler filtra precisament cap a ella! Penal! Doncs just abans esmentem la feina que estava fent bruta. Aquí de guanyar la posició, qui aplaudeix, com veieu en aquestes imatges. Dorsal 42, Cristina Polonio. I tindrà l'opció de fer el seu tercer gol de penal, Esther Somaza. El xut directament a la dreta, enganyant perfectament a Nicole Morales. Tercer gol d'Esther Somaza. Els tres des del penal, 7-10.
10 minuts i mig per arribar al descans. L'Elche de moment guanyant, el Granollers que resisteix a deixar que l'escletxa sigui més gran. Ans al contrari, lluitant per escurçar-la. Juga ara l'Atticou. Pilota cap a Benzil, bona aturada, bona intervenció i recupera aquesta pilota a la defensa del Granollers. Pamela Rodríguez és qui, veiem en imatges, qui ha salvat aquesta pilota. L'opció de l'11è gol de l'Elche i juga ja el Granollers. Guerreiro cap a Polonio, Capdevila amb el 98. La sort és veure-la una altra vegada després d'una fractura de clavícula que l'ha tingut fora alguns partits. Veiem aquí precisament Martina Capdevila jugant. Venia fora de posició Carla González. Moviments també, buscant ara el forat per dins. Diu l'àrbitre que no hi ha res. Per tant, opció de contra per l'Elche. Recupera, quina passada, tu. Recupera Capdevila. Imprecisions a banda i banda en aquests últims atacs. La pilota, opa, tu! Quina trompada han d'entrar les assistències mèdiques. Quina trompada de Patricia Méndez sobre, en aquest cas, Júlia Guerreiro. La lateral, ja vermella, directament. Ja vermella. La trompada de les que fan mal, La veurem a la repetida. Entrava fins a la cuina. Uf, m'ho fan a mi. I estic una setmana sense aixecar-me al llit directament. Guerreiro ja recuperada. I aquesta vermella que comentàvem. Quina trompada, tu. Jugarà amb superioritat el CAC7 Balonmano Granollers. Patricia Méndez és qui ha fet aquesta infracció. La veiem aquí precisament que marxa a la graderia. S'ha acabat el partit per ella. Capdevila cap a Guerreiro, pilota dins, estava trepitjant. Estava trepitjant Cristina Polonio, no val el gol. Continua el 7-10. Havia jugat dins aquesta primera línia B. El CAC7 Balonmano Granollers, indicaven els col·legiats que trepitjant l'àrea. Per tant, no val el gol, continua el 7-10. Crits de defensa, defensa aquí al Palau d'Esports de Granollers. Juga l'Elche. Zaira Benítez, juga Clara Gascó també, pilota precisament per Gascó, Gascó fins a la cuina i al gol. Doncs ha trobat el forat bé, i aquí veiem el primer gol de la 13 de l'Elche, fa el 7-11 l'equip il·licità. Faria bé l'equip de Cuesta, que ha esgotat ja el primer minut de superioritat, de si no pot retallar distàncies amb la superioritat, com a mínim no perdre terreny. Juga Capdevila. Capdevila, ben oberta de central cap a l'esquerra, amb el peu l'ha tret. Amb el peu l'ha tret, el xut de l'Ariadna Portillo, de la d'Assumpción, des de l'extrem esquerra, i a risc de fer-me pesat, una nova intervenció de Nicole Morales, que ara marxa a correcuita perquè entri Zaira Benítez, sense porter a l'Elche, aquests 25 segons que queden de superioritat granollerina. De moment resulta amb un 0-1, favorable a l'Elche. Juga Benzil, Gascó, Benítez, cau per aquí Caterina Zukova, juga un altre cop Benzil, la pilota filtrada a l'interior i el gol. 0-2 de parcial, en inferioritat, el gol l'ha fet Caterina Zukova, la pivot, la filla de l'exjugador del Teca de l'Altea o del Torrevieja, entre altres, Mikhail Zukov, nacionalitat russa, però nascuda a Màlaga, per la golejadora d'aquest 12è gol, d'aquesta 12a diana de l'Elche. Qui ens havia dit que aquesta superioritat significaria una escletxa de 2 més per l'Elche, 7-12 ja a l'electrònic. Gran moviment ara, gran moviment i 2 minuts forçats per Martina Capdevila. Marxa precisament l'esmentada Zukova. Veurem aquí la jugada de Capdevila, com finta, com amaga banda i banda, com rep al final l'empenta. I per tant serà penal. Qui si no, després de fer els 3 primers, Esther Somaza.
amaga cap a una banda, finalitza l'altra, havia canviat de portera. Marisol Carratú tampoc ha pogut. Amb Somaza, i ja canvi també a la porteria del CAC 7, el Manuel Granollers. Pamela Rodríguez a la banqueta. Marta Mera amb el 74 sota pals del Palau d'Esports. 8-12 a l'Electrònic, 23,5 de joc de la primera meitat, novena jornada de Lliga. El CAC 7 del Manuel Granollers buscant, si més no, està viu en tot moment. Recupera la pilota l'equip ballesà. És Mera qui juga llarg. Quina pena, la pilota directament recuperada per Paula Bernabé, que és qui organitza ara l'atac. Entrarà Raquel Moré també per l'Elche. Per tant, una altra vegada 6 contra 6, sense porter a l'Elche en les accions ofensives de l'equip alacantí. Juga Paula Bernabé per dins, amb Gascó. Gascó amb Bernabé. Toca per dins l'Elche. Acaba Gascó, gira sobre ella mateixa, el sud amb l'esquerra, el llançament. I ara Esmera, qui ho prova, la porteria, a porteria, i el gol. Aquesta ja l'hem vist, però l'altra porteria. Dia de gols de porteres avui. Ha marcat Marta Mera, ho havia fet abans Nicole Morales per part de l'Elche. Per tant, 9-12, gol de Mera de porteria a porteria, és el que té a arriscar, és el que té a jugar sense portera en atac en aquestes situacions d'inferioritat. Queden 22 segons encara de la inferioritat numèrica de la Tico Elche, 9-12. Juga l'equip alacantí, intentant escoltar aquests segons que queden, jugant per dins. Bona la defensa sobre Raquel Moré, sobre la lateral esquerra de l'Elche. Juguen les il·licitanes per mitjà de Pippi Wolves. Pilota al lateral. Recupera. Quina pena, a punt, a punt. Ha jugat aquí una mala passada, eh? El llançament! Quina mala, Marta Mera! Privant-li del gol a Paola Bernabé. Intervenció de molt mèrit, eh? De Marta Mera. La veurem a la repetida. Quina aturada de Mera, traient-la a la dreta de la seva porteria per deixar el 9-12, igualtat ara sí numèrica. Tornem a ser 7 contra 7. Déu-n'hi-do, quina aturada. Polonio en atac, intentant el 10-12. El CAC 7, Capdevila, amaga, finta, el xut! Morales la treu amb la cama esquerra. A punt ha estat de fer el 10-12. Capdevila ha enganyat. Semblava que obriria a l'extrem esquerre, s'ha plantat sola, però Morales, que posa el cadenat una altra vegada a la porteria de l'Atlètic Club, Balonmano Elche, 9-12. Juga Tessa Benzil amb Paola Bernabé. Paola Bernabé ara com a central. Bernabé una altra vegada. Benzil, la neerlandesa, que busca guanyametres, pilota dins, la treu Mera una altra vegada, però hi ha penal forçat per Kelly Rosa, per la jugadora que ja té bitllet per París, campiona dels Jocs Panamericans, companya d'equip de Júlia Guerrero. Totes dues han guanyat a Xile els Jocs Panamericans i aniran a les Olimpíades, si ho considera oportú el seleccionador brasiler, després de guanyar a l'Argentina a la final, clarament. El xut i el gol, el llançament d'Alexandra Donacimiento, de penal. Amagàvem llançar l'esquerra de Mera, la dreta nostra, i l'ha clavat a l'altre pal per fer el 9-13. La curiositat és que qui ha forçat aquest penal, Kelly Rosa, no ha viatjat avui amb l'Atlético Elche, sinó que directament s'ha incorporat a l'expedició il·licitana a l'aeroport del Prat, després de venir, insisteixo, procedent de Xile. De fet, Marisol Carratú, la portera que hem vist en l'últim penal, també va jugar aquests Jocs Panamericans, però amb l'Argentina. Per tant, no és campiona, sinó subcampiona. Va jugar contra la seva companya d'equip i, en el seu cas, per logística, sí que va poder tornar a Alacant i des d'allà va viatjar directament amb les seves companyes aquí avui a Granollers. Penal favorable al CAC 7. Veurem si Morales o si precisament Carratú sota pals. Crec que es queda Morales aquesta, eh? No hi ha dubtes per això. Qui serà l'encarregada de provar de fer el desè gol del CAC 7? Somaza. Esther, un altre. Cinquè gol de Somaza, desè del Granollers. La meitat de gols del CAC 7 els ha fet ella, i tots des del punt de penal. 10-13. 2 minuts,
i 13 segons perquè arribem al descans. Organitza Robert Cuesta, el de Montornès, la defensa de les seves jugadores. I construeix l'Elche, buscant el 14è del partit. El xut, que atura. Una altra vegada, Mera, Marta Mera. 10-13, opció una altra vegada situar-se. Oh, i atac! Atac de Júlia Guerriero. Quan tenia opcions de situar-se a 2. I ara recupera bé Polonia. Ai, quina llàstima la pilota que queda aquí morta. Amb falta. Era Pipi Wolf, serà la pivot. A punt de perdre per partida doble la pilota al conjunt il·licità. Que conserva la possessió. Mal comptat, minut i mig. Per arribar al descans, 10-13. Ha tingut pilota per l'11-13 al CAC 7, el balonmano Granollers. I ara ja temps mort sol·licitat per Joaquín Rocamora, que deia en la prèvia que estaven aprenent a viure en la pressió que suposa ser una de les favorites al títol aquesta temporada. Ha destacat sobretot la primera línia, la figura del pivot del balonmano Granollers, i precisament Marta Mera a la porteria del balonmano Granollers. No ha sortit d'inici, ho ha fet Pamela Rodríguez, però sí que ha estat en les últimes accions Mera, que s'enduia els elogis en la prèvia de Joaquín Rocamora, del tècnic que veiem en imatges ara mateix d'aquest Atlético Balonmano Elche, que guanya de moment aquí a la capital del Vallès Oriental 10-13 en el marcador. Queda molt, per això queda moltíssim. Veiem per exemple Danila Sodelgado, veiem també a Pipi Wolves, que rebien les indicacions del seu entrenador, també crit de guerra de les de Robert Cuesta del CAC 7 Balonmano Granollers. 10-13, insisteixo, minut i mig, i arribarem al descans d'aquest partit que havia començat amb sequera golejadora, que s'ha anat animant a mesura que avançava, com qui no vol la cosa gairebé. 29, 28 i mig ara mateix de joc aquí al Palau d'Esports. Jugarà Tessa Banzil amb Pipi Wolves, les dues neerlandeses. Ara és Kelly Rosa amb Tessa Banzil. Rosa toca i toca l'Elche, el co-líder, insisteixo, quan començava la jornada. El xut de Rosa, Mera, una altra vegada Mera. Estic fent un fart i que duri d'esmentar-la. Partit de porteres, amb Morales i amb Mera, les dues molt encertades. I ara juga, ai, la pilota penal, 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 penal. Què creieu, serà Somaza? 5-5 de moment per la dorsal 16 del Granollers. Júlia Guerriero, perdó, que és qui ha forçat el penal. Ha fallat la primera pena màxima del Granollers des d'aleshores, tots amb el segell d'Esther Somaza. Aquest també, i aquest també a la xarxa. Com comenten des de la megafonia, Esther Somaza, que fa el seu 6è gol. Déu-n'hi-do, 6 gols, per això és la màxima anotadora de l'equip. Per això és l'encarregada avui dels penals. 11-13. Més 2 de l'Elche, 18 segons per arribar al descans. Construeix, va la Bernabé, juga amb Banzil. Banzil cap a l'esquerra, amenaça amb el xut, queden 10. Una altra vegada, Banzil. Prova el xut, Banzil, l'atura Mera, queden 4, queden 3, s'acabarà, surt Morales. Gran intervenció, valenta. La jugadora formada en el seu dia a la Roca, el conjunt Rucarol, per deixar el CAC 7 Balonmano Granollers sense aquesta última acció. Havia de ser molt ràpida, havia de ser en qüestió de 4 segons. I al final, amb 11-13, marxem al descans. Un partit que ha començat igualat, un partit en el qual s'ha escapat després, a partir del minut 10-12 de joc aproximadament, l'Elche. Però el millor de tot plegat és que aquest 11-13 deixa tot obert de cara a la represa. Per tant, tot per decidir aquí al Palau d'Esports. Marxen els dos equips a vestidors. CAC 7, Balonmano Granollers 11, Atlético Balonmano Elche 13, guanya, però només de 2 gols, el co-líder aquí a Granollers.
De tornada, BOTV amb l'handbol femení, amb aquesta jornada novena de la Lliga Guerreres Iberdrola. El descans aquí al Palau d'Esports perd, ho fa de dos, això sí, partit igualat. El CAC 7, Balonmano Granollers, davant de l'Àtico, Balonmano Elche, un dels co-líders de la categoria. Veiem algunes de les jugades repetides, alguns dels gols més macos que hem pogut veure en aquesta primera meitat, o algunes de les intervencions, com veiem ara, de Pamela Rodríguez, o també d'una de les més destacades de Nicole Morales en el seu retorn aquí al Palau, qui va ser portera entre el 2016 i el 2018 d'aquest Balonmano Granollers. Visita avui Granollers, un equip que aspira a la Lliga, al títol, un equip que tot just dissabte oferia el guardó de club més destacat de l'esport il·lícita a la seva afició i que, igual que el Granollers, està jugant també competició europea, la EHF European Cup, en el cas del Granollers, ho sabeu de sobres, amb la victòria contundent tant el primer com el segon partit, 41-18, 15-48, contra el Karabakh d'Azerbaidjan. Jugaran les de Cuesta contra el Coni Alti de Turquia el 12 de novembre a l'anada, i el 18, una setmana més tard, 6 dies més tard, la tornada aquí al Palau d'Esports. En el cas de l'Elche, s'enfrontaran les il·licitanes els dies 8 i 9 també de novembre, per tant la setmana que ve el Jonias Grec en aquesta eliminatòria de setzens de final de la competició europea. Tots dos ja saben fa relativament poc, fa un parell o tres de campanyes, el que és veure's les cares al vell continent Europa amb victòria de l'Elche en aquella ocasió, en aquell creuament europeu. Dona indicacions Joaquín Rocamora, el veiem aquí en imatges. Les seves jugadores es juguen avui, entre altres coses, seguir l'estela del Màlaga Costa del Sol, que ha guanyat ja a Sangrinya, setena victòria seguida de les malaguenyes. Ho ha fet aquest migdia a Terres Gallegues contra l'Atlético Guardés. O, per exemple, qui sap si el Vera Vera, que tot just acaba d'arrencar el seu partit a la pista del Rocasa Gran Canària. Els tres començaven la jornada al capdavant d'aquesta lliga, com a segon per una qüestió de baratge de gols. L'Elche, 7 victòries, una única derrota, 14 punts. Insisteixo, empatades amb el Superamara Vera Vera i amb el Costa del Sol. Tot a punt perquè arrenqui la segona meitat aquí a Granollers. La primera ha tingut l'Elche pràcticament en tot moment per davant. I ara és el Granollers qui serveix de centre, buscant, per què no, fer saltar la banca en l'últim partit aquí a casa. I es va vendre molt cara la derrota contra el Costa del Sol. Les malaguenyes van guanyar d'un només aquí. I avui pretenen millorar-ho, fins i tot. Les de Cuesta, setenes classificades en començar la jornada. 3 victòries, 4 derrotes per les granollerines. Buscava entrar fins a dins de tot la màxima golejadora, Esther Somaza, de l'equip granollerí i de la Lliga, de fet, també, no només d'avui. Però avui és que és espectacular. 6 gols dels 11 els ha fet ella. I des del penal és Somaza, precisament, qui gira. Oh! M'estava preparant per cantar el golaç. I el seu bus ha anat directament a la fusta. Hi ha passes i pot haver-hi contra ràpida, eh? Juga perfecta aquesta pilota que treu Morales amb els peus. Quina doble oportunitat desaprofitada. Allò que diem sempre de començar amb bon peu. Està Tona Vilà que ha tingut ara aquesta jugada. La passada era perfecta per sobre de la seva marcadora. El xut li ha tret precisament la portera de l'Elche. El que hagués estat situar-se només un gol. El que hagués estat igualar encara més aquest partit. Juga Paola Bernabé, un dels cervells d'aquest Elche. Bernabé cap a la dreta, més oberta encara aquesta bola. Reinicien el joc. Li cau a Danila, el xut de Danila que es cola pal i dins, per baixa de la porteria del Granollers. Gol de Danila Sodelgado, és el sisè també, iguala, per tant, a Esther Somaza com a màxima anotadora del partit. 11-14, déu-n'hi-do també, 6-14. El xut ara no val, però és penal. És penal. L'ha forçat Júlia Guerreiro, la brasilera, la campiona dels Jocs Panamericans, com dèiem. Té la seva companya d'equip, Kelly Rossa, també aquí. Evidentment, Somaza, una altra vegada el llançament, després d'haver-ne fet 6. Somaza, aquest també dins. Avui està tirant de repertori, eh? El joc psicològic aquest de la portera i la jugadora que sap que ja n'ha fet 6, la portera que no sap ben bé
com fer-ho per baixar la persiana, la jugadora que suposo, dic jo, que deu dubtar en algun moment de si tira per aquí o per allà després de tants llançaments, però tu, 12 dins, eh? 7 gols de Somaza, 12-14, Danila buscant igualar també amb el seu 7è gol, aquest frec a frec particular que porten. Juga Bernabé, Bernabé cap a l'extrem i el gol que arriba de Clara Gascó, el seu 2è des de l'extrem dret, 12-15 en el marcador. Faig referència tota l'estona a Bernabé. Òbviament és Paola Bernabé, perquè Udane Bernabé, la portera, ara ja pilota recuperada en falta per l'Elche. Udane Bernabé, la jove de 17 anys, portera de l'Elche, avui no ha viatjat cap aquí perquè està concentrada a Ceuta, amb la selecció juvenil, amb les guerreres juvenils, per jugar a l'Escandibérico contra Suècia, Portugal i Noruega. Per tant, cada vegada que esmento a Bernabé, és Paola, és la germana gran, 20 anys, i no pas la petita, que avui no ha viatjat. Juga el Granollers. Oh, quina caiguda més lletja. Quina caiguda més lletja. Pot haver pres mal, eh? Està aquí a terra estirada, rebent les atencions de companyes i rivals. Crec que és precisament Júlia Guerreiro. No, és Polònia. És Cristina Polònia. Hi ha 2 minuts, veiem aquí el gest. Avui la parella de col·legiats, Miquel Florenza Virgili i Jordi Ausàs Busquets. I aquí la jugada amb Polònia, que entra fins a dins i rep la garrotada de Danila Sodelgado. Amb superioritat, el Granollers al CAC 7. Punt de perdre, Capdevila. Reiniciant, pensant, donant-li un punt de pausa també, després del primer error. Afortunadament, una altra vegada la torna a tenir Martina Capdevila. I aquesta serà atac. Ara sí, de Júlia Guerreiro. Per tant, la primera opció de marcar en superioritat desaprofitada pel CAC 7, Balomano Granollers. Canal 4 de la represa, perd de 3 aquí al Palau d'Esports. 9a jornada ja de la Lliga Guerreras Iberdrola. Juga l'Elche, la té Kelly Rosa. La brasilera acompanya precisament de Guerreiro a la selecció. Abans parlàvem de la final jugada a Santiago de Chile. 30-18, va guanyar Brasil a l'Argentina, per tant, no hi va haver molta història. Igual que aquí, no hi ha hagut història amb aquestes passes de Paola Bernabé. Torna a tenir-la el Balomano Granollers. 54 segons encara de superioritat per intentar fer el 13-15. Amenaçava amb el xut. Ben jugada, quin gran gol. Quina gran acció col·lectiva, jugada a l'extrem. Amenaça des d'aquí, juga cap a Júlia Guerreiro. I la lateral, la dorsal número 13, lliure de marca. En algun lloc han d'haver-hi forats quan jugues contra 5 i l'ha trobat a la meravella l'equip de Robert Cuesta per fer el 13-15. I encara 24 segons de superioritat numèrica sense portera, l'Àtico Elche, que construeix aquesta última acció en inferioritat numèrica. El xut i el gol. El llançament de Zaira Benítez i la central que supera a Mera. I ara, rèplica ràpida de Polònia. Per tant, ha estat viu aquí el CAC 7 Balomano Granollers, fent el 14-16. Veiem ara aquí l'acció i la rèplica rapidíssima, eh? No es pot fer un gol més ràpid. El contragol. I el 14-16, Polònia, que ha estat aquí molt viva a l'hora de fer el 14-16, per què no dir-ho també. La portera, Marta Mera, precisament destacava, ho dèiem abans, eh? Joaquim Rocamora, el tècnic d'Oriola, el rival avui del CAC 7 Balomano Granollers, aquesta opció de contraatac que sempre llença Mera des del darrere, i aquí ha estat molt ràpida també a l'inici d'aquesta jugada. Kelly Rosa, jugant amb la seva extrem, li escapa la pilota a Celia Guilabert. Crec que són els primers minuts, de Celia Guilabert. I atac pel Granollers, 14-16. Juga Capdevila, Capdevila enrere. Júlia, cap a Martina. Martina Capdevila, més encara a l'esquerra. El xut de Somaza. Quin partit que li està donant el CAC 7 Balomano Granollers la portera Nicole Morales. Quin partit. La veiem aquí en imatges, no és per menys.
perquè quin partit està fent. 7 de la represa, pràcticament. Ataca l'Elche. Bernabé cap a Rosa. Rosa amb Bernabé, la central, que busca un lloc, que amenaça amb el xut. Ben defensada aquesta acció. Amb contundència per part del CAC 7. Volia jugar Celia Aguilabert. Rosa, Rosa amb el seu potent xut. I la resposta de Marta Mera. Per donar vida al Granollers. Mera, Mera, canta l'infern granollerí. Mera, Mera, canta el Palau. Ataca el Granollers, pilota ben oberta. I el xut de Carla González des de l'extrem dret. Una altra vegada Morales. Una altra vegada Morales. M'agradaria veure l'estadística, avui. Ataca l'Elche una altra vegada. Portem minuts ja. Que no ens movem d'aquest més dos. Favorable a l'Àtico. Co-líder en començar la jornada. Necessita fer els deures si vol continuar amb el frenètic ritme dels que van per davant en aquesta Lliga Guerrera-Ciberdrola. Hem tingut empassat, per cert, avui. A part del que comentàvem de la jove Udane Bernabé. Tampoc han vingut Núria Andreu, per exemple. El xut a la de Rosa. El gol que sí que puja al marcador. 14 a 17. Kelly Rosa fent el seu primer gol. Dèiem que no han viatjat ni Paula Agulló, ni Maria Carrillo, ni Noelia Solla, ni tampoc, sobretot, Núria Andreu i Udane Bernabé, per contra. Recuperava avui Rocamora a Kelly Rosa i a Sol Carratú, les dues que estaven als Jocs Panamericans. Calendari exigent, també, el que té l'Elche. De fet, el Granollers també, ara ho comentem. El xut. Llançament, una altra vegada respost. Per la portera de l'Elche. Júlia Guarieiro, que ha errat avui. Recupera bé, quina bona intervenció. I organitza l'atac també Esther Somaza, jugant cap a l'extrem dret, Carla González. Carla González una altra vegada reiniciant amb Somaza. I ara amb un punt més de calma, atac estàtic del CAC 7. Amb Capdevila, que torna a pista. Polonio. Amb Guarieiro, que és qui toca justament ara la pilota. Amb Somaza i les dues extrems ben obertes, com sempre. Ona Vila i Carla González. Guarieiro, ben oberta aquesta pilota per González. El xut de González, ara sí, el pal curt. I dins, gol del CAC 7 per l'Omano Granollers. 15-17. Crec que se l'esperava Morales al pal llarg. I en canvi li ha sorprès pel seu pal. Carla González, l'extrem dret, per fer el seu segon gol, per fer el 15è del Granollers, per mantenir aquest menys 2 de l'equip de Cuesta. Juga Bernabé cap a la dreta. El xut per Mera i busca la contra. Mera, que vol sumar-se a la festa, eh? Avui és partit de porteres, de moment. 15-17 al Palau. Queden 20 minuts per arribar al final i tot per decidir. Capdevila amb Polonio, Cristina Polonio, amb Martina Capdevila i Esther Somaza. Capdevila, Guarieiro. Marcant aquí Ona Vila la jugada. Venia al mig per obrir espai, tornava a l'extrema esquerra. Aquesta pilota s'ha de reiniciar. Capdevila, Guarieiro. Un altre cop Capdevila, amenaçava amb filtrar la passada. En canvi, el xut de Samaza queda morta. Oh! Quina aturada, novament. Era Esther Somaza, que s'havia plantat una altra vegada davant de Nicole Morales. Queda morta aquesta pilota. I el xut el treu a dalt. La portera ex de la Roca. Anima ara l'afició granollerina, jo crec que conscients que és un moment d'aquells psicològics que estàs a tocar, estàs a punt de plantar-te un gol, moltes jugades, però en canvi en atac, tot i que en defensa estàs responent bé, no acabes mai de situar-se només un gol, l'equip granollerí. De l'Àtico Elche, que és qui ataca. El xut de Rosa, llançament llunyà, gol amb potència, gol de Kelly Rosa, la brasilera, que eleva 18 al compte general de l'equip de Rocamora. Per tant, menys 3. Això és llarg encara, eh? Això s'ha de cuinar.
a foc lent, per darrere, pràcticament a remolc tot el partit. Júlia fins a dins, no val, l'havia marxat i l'havia clavat al pal i dins. Júlia Guerreiro, era el seu quart gol, però no val. Serveix Polonio. Important també que s'entolli Guerreiro en faceta ofensiva, que continuï, veiem porteria amb facilitat Somaza. Tot i el partit de Nicole Morales, important que des de davant vagin sucant, vagin veient porteria. Guerreiro. Amenaça de passiu. Capdevila. El xut i el gol de Martina Capdevila. De la 98, que veiem aquí. Aterrar a la banqueta del CAC 7. 16-18 ha marcat Martina Capdevila, és el seu primer gol. I ara la resposta ràpida de l'Elche. No hi ha manera, tu. No hi ha manera. Marcat sobre el Gado, diria, Girant. I aquí a baix, a la dreta, de Mera, So Delgado, setè gol ja de Danila So Delgado. 16-19. És una pena, perquè dona la sensació que el CAC 7 li costa trobar el forat del davant i, en canvi, l'Elche, quan apreta, quan ho necessita, veu porteria, però distàncies mínimes, i ara 2 minuts. Es lamenta Zaire Benítez, amb el cap cot, secant-se, aixugant-se el suor, la suor, però camí de la banqueta, superioritat numèrica. Aquesta passada cap a Somaza, que provava a Capdevila. I aquesta acció antirreglamentària, 2 minuts, exclusió de Benítez. Bona passada. Oh, quina llàstima. És que ho fa tot bé. El CAC 7 es planta davant de la portera i ara Polònia. El xut de Cristina Polonio, que ha anat al travesser a la fusta. No optava per la potència, optava per sorprendre, però igualment, si no és un all, és una ceba. 16-19. Camí de l'Equador de la segona meitat, guanya l'Elche en un partit de pocs gols, en un partit, com deia abans, de porteres, i en un partit on l'Elche defensa cul i d'aratge. I el Granollers busca no cedir la tercera derrota consecutiva. El xut de So Delgado. Puh! Quin obús! Vuitè gol de la dorsal número 10. Aquí el veurem repetit ara, amb potència des de fora, sorprenent a una Mera que ja queia a l'esquerra, el xut potent a la dreta. El 16-20, intenta trencar també el partit l'Elche. Ataca el Granollers amb superioritat. Ben oberta la pilota, ben filtrada, i el gol des de l'extrem dret de Carla González. El tercer del partit de Carla González. Important també, sobretot en aquestes accions de superioritat, trobar les bandes, i en aquest cas la de Sant Feliu de Llobregat, que fa el seu tercer gol. Marca González. 17-20, 30 segons per recuperar la jugadora esclosa Zaira Benítez, l'Elche, que ataca per mitjà de Pipi Wolves. Ara qui prova el xut i el gol el troba Estesa Bansil. Ràpidament la resposta de Polonio. El gol ràpid. Quedaven pocs segons, de fet, en 2 segons recupera la jugadora esclosa a l'Elche. I ha estat molt viu una altra vegada el CAC 7 Balomano Granollers. Que al capdavall, quan es tracta de defensar, com que treuen la portera, és un 6x6, per tant no canvia res, però això sí, si va ràpid després. Doncs hem vist a Marta Mera marcar un gol, hem vist a Polònia marcar-ne 2. Gairebé de contragol, d'anar ràpid en qüestió de 2-3 segons, d'encaixar la diana rival i fer-ne la teva, i per tant 18-21, continua al menys 3, juga per dins. Paola Bernabé buscava penetrar, ben defensat de moment pel CAC 7 de la mano Granollers, intentava recuperar i ara el gol. Gol de Pipi Wolves, ha estat a punt, però a punt, Jana Castanyera, l'especialista defensiva, de tallar aquesta pilota, i d'aquí ens hem plantat en el gol 18-22, que silencia de moment el Palau. Reacciona ara una altra vegada l'infern granollerí. Defensa amb garra, amb contundència, amb força, l'Elche. 18-22. Queden 14 per arribar al final del partit. Juga Somaza a la zona del central. El cervell d'operacions cap a Júlia Somaza. Quina passada per darrere cap a Capdevila. El xut massa suau. Hi havia infracció prèvia. Continuarà atacant
el K7 Balonmano Granollers. Una delicatessa, la que havia deixat aquí amb aquesta passada per darrere de l'esquena per habilitar la seva companya. I ara el xut potent des de lluny de Júlia Guerreiro, que s'escapa per sobre de la porteria de Morales. Ha deixat, que jo recordi, a Marisol Carratú, a l'Argentina, una única acció, la del penal, un dels que ha fet Esther Somaza. La resta del partit, l'ex de la Roca, l'ex del Granollers, 6 temporades a l'Elche, que ha estat tota l'estona sota pals i no és per menys. Quin partidàs tu. So Delgado, per sobre del travesser, buscant un altre cop la força, la potència, i ara la passada de Mera. Llarga, s'ha escapat. Oh! S'ha escapat aquesta pilota, estava trepitjant la línia. 18-22 a l'electrònic. I és l'Elche qui intenta trencar definitivament. Tampoc us penseu que està sent un partit còmode per l'equip il·licità, que arriba amb 7 victòries i una única derrota aquí a Granollers. La soferta a casa contra el Vera Vera, un altre dels candidats a tot a la Lliga Guerrera Ciberdrola. Bona defensa de Polonio ara. Ben recuperada, acció defensiva per deixar-li la pilota a Mera i per iniciar l'atac. Ara, de fet, temps mort de Robert Cuesta i els crits de "Sí se puede, sí que es pot" aquí al Palau d'Esports. Queden 12 i mig per arribar al final i, com us deia, l'Elche defensa col·lideratge, ha guanyat tots els partits excepte el del Pere Vera. Us ho dic d'una altra manera, 14 punts de 16 possibles i amb una barra general de més 45, 242 gols a favor abans de començar el partit d'avui. L'equip de Joaquín Rocamora porta de moment el K7 Balonmano Granollers, que va remolc, que ha de remar contracorrent, però que no li perd la cara al partit. En tot moment viu i remant, intentant enganxar-se una altra vegada a l'electrònic. Durant bona part d'aquesta segona meitat ha estat a 2. Ara, per exemple, és de 4 la diferència. Però en cap moment s'ha obert una escletxa definitiva, ni molt menys, per part d'aquest conjunt que veiem en imatges. Avui l'equip franjivert jugant de rosa i de negre, pràcticament diria fúcsia. I amb l'oriolà Joaquín Rocamora, que va estrenar-se aquí a Granollers en el seu dia, a la banqueta de l'Elche. I que igual que l'any passat en Lliga, igual que l'anterior també en Lliga, igual que a la Copa de la Reina o a la EHF European Cup, els últims precedents s'estan saldant favorable a les il·licitanes. Aquest Ático Elche, de moment, aquest és parcial, és momentani, però és un 18-22 favorable al conjunt il·licità. Juga el Granollers, intentant desdir tot el que he dit fins ara, intentant carregar-se un dels co-líders. Intentava la penetració Martina Capdevila, la treu una altra vegada Nicole Morales. És que de veritat que és un malson constant, Crec que somiaran avui amb Morales. Juga Kelly Rosa amb Delgado. Delgado construint amb Tessa Benzil. Delgado, Rosa, Delgado. Delgado, que té un canó. Ho ha demostrat Benzil. Delgado una altra vegada, caiguda a la dreta ara. Més encara el xut! I dins la clava. Alexandra Donacimiento, extrem, que ha tirat cap a l'interior, que ha trobat el forat i que ha acabat clavant-la on fa més mal a les porteres, segurament. Enganxada al pal, a baix a l'esquerra de la porteria de Marta Mera. Més 5. Es complica una mica més això. Juga el K7. Júlia Guerreiro. La defensa, Sobre la brasilera, Polonio. Capdevila. Somaza, Capdevila. Màxima golejadora del Granollers, Esther Somaza, que ho intentava ara. Toca i toca, no troba el forat de moment. Busca el xut llunyà Capdevila, s'estavella a la muralla defensiva de l'Elche. Amenaça de passiu i el xut d'Esther Somaza de la lateral de les franqueses. Millorarà el seu registre, dèiem abans que tenia una mitjana
lleugerament superior als 5 gols per partit. En du 7 en el que portem avui de partit, 7 dels 18. Lopet d'aigua per Joaquim Rocamora, que rumia des de la banqueta visitant. Juga el seu equip, jugar Rosa. Bona defensa de Polonio, intercepta la jugada. Molt bona la jugada cap a Alba Tort. Passes. Havia enganxat a la contra el CAC 7 Balonmano Granollers la passada cap a Alba Tort i la pivot, que no ha estat de sort també en aquesta primera acció ofensiva seva. Recupera l'Elche amb 23 gols ja al seu caseller, buscant el 24è. Alexandra dona Cimento. La pateix a l'Angil. Només cal repassar una miqueta els noms que estem esmentant, molts d'ells estrangers, per adonar-nos de la qualitat que hi ha aquí. I Saó Pedal, que ha entrat a l'extrem esquerre ara. El xut al pal. El xut al pal de Flaire Benítez, però continua sent pilota per l'Elche. Recuperada per Tort, però cau una altra vegada. I a la tercera, sí, no, perdona. Pipi Wolves. Tercer gol de la neerlandesa. 18-24 i cridòria a l'equip alacantí per celebrar aquest bon parcial que porten ara. Ha d'aturar el partit per intentar posar-hi remei al Granollers, perquè queden 9 minuts i l'escletxa és de 6. 18-24. Ara ha tingut fins a 3 accions seguides l'Atico Elche. Al final ha estat la neerlandesa Pippi Wolves. La pivot amb el 22 a l'esquena, que ha fet el seu tercer gol. Comentàvem abans, no? Zhukova, tot i que és nascuda a Màlaga, de nacionalitat russa, Benzil, So Delgado, Wolves, la mateixa Alexandra Donacimento, són jugadores d'un equip que està pensat per estar dalt. I això es nota, deia també Joaquim Rocamora entre setmana. Bé, entre setmana, el partit és entre setmana, precisament perquè és festiu. Però ja ho enteneu, a la prèvia, que haurien de dosificar una miqueta també el tema del cansament, que són 3 partits en 7 dies. Recordem, ve de guanyar l'Elche al Caja Rural Aula Valladolid, 24-22, victòria de 2 a casa, i jugarà un derbi d'aquí a 3 dies contra l'Elda Prestigio, que avui ha perdut, i ben perdut, que diria aquell, amb diferències, 23-31 contra el Porriño, de 8. Juga Capdevila. Pilota cap a dins, el xut buscant aquí Cabotés per intentar sorprendre la portera. Era Júlia Guerriero i ha forçat el penal, 7 metres. Serà Esther Somaza aquí, si no. 7 gols, 7-7 des del punt de penal. Intentant el 8è, intentant el 19è del Granollers. Amb la dreta, la vaselina s'escapa per sobre del travesser. Primer penal fallat per Somaza, per la de les franqueses. Segon del Balonmano Granollers. El primer del partit l'havia fallat precisament Guerriero, qui ha provocat aquesta pena màxima. I és notícia. Somaza ha fallat un penal després de 7 consecutius. Ataca Rosa. Hi ha falta. Té l'Elche, construeix Danila So Delgado, amenaça amb el xut des de fora. Quina potència que té amb la dreta, a la dreta de Marta Mera. Això està molt coll amunt ja, eh? 9è gol de Danila So Delgado, que avança per la dreta Esther Somaza com a màxima golejadora del partit. Amb el gol de Delgado, arriba a 25 ja, l'Elche, 18 pel Granollers. 7 minuts 40 segons pel final. Haurà de ser tirant d'èpica, d'heroica, o no serà, perquè el marcador ja és de més 7 per l'Elche. Es complica molt, en aquest tram final de partit. Juga el Granollers, juga el CAC 7, que la veritat és que porta una sequera important en els últims minuts de cara a gol. S'està notant i molt. Juga Capdevila, Capdevila a punt de veure sorpresa, ja falta Martina Capdevila, la jugadora amb el 98 a l'esquena, que va patir aquesta fractura que dèiem abans. I ara el gol del CAC 7 Granollers. Marca Guerriero.
Veiem aquí Capdevila amenaçant, jugant amb Guerriero. I a punt ha estat de treure'l també Morales. Però arriba el quart gol de la Júlia. 19-25. Defensa, defensa, demana aquest sector més sorollós del Palau. Ah, per sobre dels braços de Mera, el gol de Zaira Benítez per aigualir una miqueta l'intent de reacció del balonmano granollers. Ha de jugar ràpid, ara l'equip granollerí. És Martina Capdevila, cap a l'autora de l'últim gol local. Ho intentava Júlia Guerriero. Torna a jugar Martina Capdevila a la central. Somaza. Somaza. Guerriero. No troben forats, està molt ben organitzat l'Elche. Ara precisament és Guerriero. Amenaça de passiu. Hi ha falta sobre Júlia Guerriero, sobre la del Brasil, la campiona dels Jocs Panamericans, com dèiem abans. Bitllet per París pels Jocs a la butxaca. Hi ha falta, continuació i el gol. La continuació i el gol precisament de Guerriero. Cinquè gol del partit de la dorsal número 13 de la lateral esquerra. Li quedava morta després d'aquesta falta que demanava Polonio. Mentre reclamava, la pilota ha quedat morta i l'ha aprofitat la brasilera per situar a 6 el KH7 Palomano Granollers. Juga Pipi Wolves, cap a l'interior, el xut! Pensava que recuperava la pilota el Granollers, però no. Intentava el xut Tessa Benzil, la jugadora dels Països Baixos. I ara hauran de sacar la pista. Tessa Cornelia Maria Benzil, setzena màxima anotadora de la Lliga, 30 gols portava abans d'avui. Ex del Borussia Dortmund, Alemanya. I segona temporada a l'Elche, Tessa Benzil. Escarana, amb el 5 a l'esquena. Juga Daniela Sodelgado, pilota filtrada per Benzil. Aquesta ha de ser del Granollers, és del Granollers, de fet. Guerriero. Capdevila la té ara. Polònia, que se situa ja a la zona de pivot. Júlia fins a dins, fins a la cuina. Hi ha falta sobre Guerriero, important. Si el Granollers vol tenir alguna remota opció, veure porteria. Si pot ser ràpid ja, millor que millor. Ens haig de demanar la carta als Reis. Juga Júlia, el xut. En falta. Serveix Polònia. En Capdevila, Capdevila bota, juga amb Júlia. Júlia, Capdevila, amenaça de passiu, ben filtrada la pilota i el gol. Cristina. Molt bon gol. La pilota dins, a la zona de pivots, i amb Cristina Polonio, que des d'aquí, des de dins, des de primera línia, fa el 21-26. En queden 4 de minuts i 5 de gols. És pràcticament una quimera, però per què no intentar-ho? 21-26. Després del gol de Polonio, com a mínim per fer suar una mica la cancel·lada a l'Elche. El xut ara de Delgado fora, per tant, té opció de contra. Mera intentava donar-li, imprimir velocitat. Ara és Júlia qui ho fa amb Polonio. Bona passada absolutament sola! L'ha tret amb el peu. Una Vila des de l'extrem esquerre arribava absolutament lliure. Però Nicole Morales, si calia que es doctorés, quin partidet que està fent. Peu esquerre, crit de celebració. Quina pena, perquè hagués estat el 22-26 i encara hi havia una escletxa per l'esperança. Insisteixo, remota, però com a mínim per donar-li una mica de picant a aquest tram final. Ara torna a tenir-la el Granollers. Imagineu-vos si arriba a marcar aquesta pilota Vila. Vila que juga ja en atac al Granollers. Somaza cap a Polonio i una altra vegada Morales. De veritat que vull veure l'estadística, eh? De veritat que vull veure l'estadística. Quin gest que ha fet ara aquí a la banqueta. La confiança que té la jugadora sorgida de la Roca ha de ser brutal, perquè podríem fer un vídeo avui recopilatori de la quantitat de pilotes que ha arribat a treure. 21-26, en part s'explica aquest marcador per la portera de l'Elche, que està sent una paret directament per l'atac granollerí. 27 amb 15.
menys de 3 minuts pel final, 5 gols. Insisteixo, només cal veure les dues últimes accions d'atac del Granollers per entendre el perquè d'aquest 21-26, que si no canvia molt la pel·lícula, doncs deixarà aquí el Granollers empatat amb el Betionac amb 6 punts, a la zona mitjana de la classificació, mitjana baixa, amb 3 victòries i amb 5 derrotes ja. Recordem el proper partit dissabte, amb el Betionac, precisament, un dels equips que està empatat a punts amb el Granollers, duel directe a Villava, al Polideportivo Municipal Hermanos Indurain. Evidentment és la localitat de naixement del mític Miguel Indurain, del ciclista, i entenc que del seu germà també, Prudent, amb una carrera, amb un currículum molt més discret, per dir-ho suau, però si respon al pavelló el nom dels germans Indurain, és que no només li han posat el bo del Miguelón. Juga l'Elche, 27 i mig, 2 i mig pel final. Juga ràpid l'equip il·licità i el xut que es cola dins de la porteria del Granollers. Kelly Rosa, provava el llançament i fa el 27è gol. Tercer del seu compte particular. Això està impossible ja, però no li perd la cara en cap moment. El CAC7 balomana el Granollers al partit. Ara entrava amb tot des del lateral. Esther Somaza. Queden 2. Juga Capdevila. Capdevila amb finta inclosa. El que faltava. Ha fintat. Ha provat l'escaire. Ha provat el llançament a dalt. I al final, la resposta de la de sempre. Amb les mans a dalt, Morales privant del gol una altra vegada al Granollers. Ataca de 7 d'Elche, tot i tenir el partit controladíssim. Juga Raquel Moré, insisteixo, sense portera. Kelly Rosa ara recupera Somaza, no hi ha portera. No hi ha portera, però jo crec que no se n'han adonat. Mira ara, jugant en llarg. Bona passada per Ona. Ona Vila, no ha arribat Polonio. No ha arribat Cristina Polonio. Hauria estat el seu cinquè gol, arribava molt forçada, la veritat. Minut i 15 segons, a punt d'acabar el partit. Ataca el CAC7, Balonmano Granollers. La té Júlia. El xut i el gol de la màxima anotadora del CAC7, d'Esther Somaza. Últim minut de partit, 22-27. 8 gols ha fet ja Esther Somaza. La lateral esquerra de les franqueses del Vallès. Juga l'Elche, probablement l'últim atac de l'equip de Rocamora. És Rosa. Cap a la dreta, des del lateral, arriba el gol. El 28è del partit. El fa Tessa Benzil, tercer gol de la neerlandesa de l'ex del Borussia Dortmund. 25 segons pel final. Capdevila. Ara és l'últim atac granollerí. Cap a Cristina Polonio. Ben defensada, la pivot, Capdevila, enrere, escola fins a la cuina i el gol de Júlia Guerreiro, sisè gol de la brasilera. Queden 5, 4, 3, 2, el xut de Benzil, i mira que ho intenta de punta a punta, aquesta no entra. S'acaba el partit, 23-28. Victòria de l'Elche, que continuarà sent co-líder. Caldrà esperar primer que fa el Veravera, fer números i saber si per una qüestió d'averaix és el conjunt il·licità el nou líder, com a mínim co-líder segur que ho serà, si serà el superamara Veravera, que insisteixo, juga des de fa una estona a Gran Canària, a la pista del Rocasa, o si serà el Costa del Sol Màlaga, que era el tercer classificat en començar la jornada i que avui ha guanyat per la mínima. Per tant, segur que les malaguenyes no ho seran, però en tot cas, si guanya el Veravera, continuarà el triple empat al capdavant de la classificació. Se saluden els dos equips ara, després d'aquesta victòria 23-28 de l'Elche, aquí al Palau d'Esports, que deixa el CAC7, Balonmano Granollers, amb 3 victòries i 5 derrotes. Recordem que estava empatat en començar la jornada amb Betionac, que és el proper rival, a Villava, dissabte, a les 6 de la tarda, aquest replaça Betionac, CAC7, Balonmano Granollers. I recordem que també el Rocasa Gran Canària, que esmentàvem ara,
estava empatat a punts amb les granollerines, amb l'equip de Robert Cuesta. La veritat és que ha plantat cara, sobretot en el tram inicial de partit, un partit amb molt pocs gols en els compassos inicials. Després l'Elche ha aconseguit posar-se per davant, però segurament amb distàncies mínimes. Mira, aquí alguna excompanya de Nicole Morales, que li donava un copet molt amistós, com dient, quin partit que ens has donat avui. La dorsal número 12, la veiem aquí, en el crit de guerra de l'Elche, la portera, ex de la Roca, ex del Granollers, que ha fet un autèntic partidàs i que ara saluda a la graderia, també crit de guerra del Granollers, que com dèiem ha estat viu per molts moments, per exemple, ha arribat al descans 11-13, però la veritat és que a mesura que anava avançant l'enfrontament, l'Elche ha fet valer el perquè la seva condició d'un dels grans favorits als títols aquesta temporada a les competicions domèstiques, a les competicions estatals. Aquí el tècnic Robert Cuesta agafa el portàtil, que saluda tota la gent del balonmano Granollers. No ha pogut ser, derrota del conjunt granollerí, 23-28. I ara aquesta imatge pel record de la victòria, una més, tercera consecutiva, tres temporades seguides a la Lliga Guerreras Iberdrola, amb victòria de l'Elche aquí al Palau d'Esports. S'està convertint en una bèstia negra, en un butxí d'aquells difícils de fer-hi front, de fer-li una queixalada per part del CAC 7 Balonmano Granollers. Com dèiem, dos equips europeus, dos equips que tenen cita en els pròxims dies a Europa, pel que interessa a tota l'audiència, als espectadors. Ara, per exemple, veiem aquí, per exemple, les jugadores granollerines saludant a la graderia. Pel que fa als espectadors de BOTV, recordem que juga a Europa el KH7 el dia 12 a Turquia contra el Coni Alti, el dia 18 aquí al Palau, el partit de tornada d'aquests 700 de final. Pel que respecta a l'Elche, els dies 8 i 9, per tant, jugaran una setmana abans aquesta eliminatòria contra el Ionias Grec, 700 de final també, de la EHF European Cup. Ens acomiadem des del Palau d'Esports de Granollers. No ha pogut ser, derrota de l'equip de Robert Cuesta. 23-28 ha perdut el Balonmano Granollers contra el co-líder Ático Balonmano Elche. Que vagi molt bé, una abraçada, bon dia. We'll be right back.